Canviant de tema, la 51a edició del concurs de relat curt de Coca-Cola s'ha celebrat avui simultàniament a diferents comunitats autònomes. Aquí hi participen 280 alumnes de segon d'ESO de les Illes. El certamen literari consisteix a fer que els joves escriguin una història a partir d'una imatge que proposa la marca de refrescs. És un estímul visual sorpresa que serà la base del text que els alumnes desenvoluparan en dues hores. Els premis són viatges literaris, cursos de narrativa i la publicació dels textos. El concurs es creà l'any 1961 i des de llavors hi han participat més de 10 milions d'estudiants. Me varen proposar a men si volia escriure una història per la de Coca-Cola i me va fer ganes i me vaig presentar. Preso mis ideas, sí, porque puedo plasmar lo que siento en un papel y me gusta bastante. Quiero ganar. Que si tengo la posibilidad de enseñarle al mundo cómo escribo, pues quiero demostrarlo.